no em podrà prendre el que més vull. Estima'm sempre, la meva veu cridant el teu nom, t'arribarà amb el vent, no em preguntis com, i ara sé que et tindré. Fins al final del món et buscaré, espera'm que vindré. El pròxim episodi es titula El regal misteriós. Es veu que en Quirik em vol regalar un anell. Que contenta que estic! Què? Que amaga alguna cosa, aquest anell?